Hola, veïns i veïnes de la Palma. Com cada any per al mes d'agost, volíem, des del Partit Socialista, desitjar-vos una bona festa major a l'hora que aprofitem l'espai que ens brinda la televisió local per no solament fer aquest desig de bona voluntat, sinó per explicar-vos també com ha evolucionat la nostra presència a l'Ajuntament durant l'últim any, sobretot, però també en els tres anys últims des que hem entrat a l'Ajuntament. En principi, us hem de dir que ja sabeu que no estem al govern municipal, però estem participant perquè hi hagi una certa estabilitat en tot el que és el dia a dia de la vida municipal. Tenim unes sentències que són molt complicades i que a la veu municipal podreu veure perquè hem fet l'article en aquest sentit, i ara no m'estendré massa per explicar-vos, però realment és una sentència que perjudica molt els interessos econòmics del poble i per tant això d'alguna manera s'hipoteca una mica. ¿Vale? Per anar acabant la meva interlocució, us voldria fer una aclaració en el sentit de que l'assemblea dels nostres militants i simpatitzants l'hem fet fa uns mesos i hem decidit que el nostre candidat a l'alcaldia per a les municipals del 2019 serà en Javier Lahoz, que és l'actual secretari de la nostra agrupació, i a continuació li passaré la paraula. Javier, quan vulguis. Gràcies, Pedro. Bé, com bé ha dit el company Pedro, en les pròximes eleccions municipals em presentaré jo com candidat del PSC a l'alcaldia de la Palma de Cervelló, aunque la veritat és que això no significarà un gran canvi, ja que el company Pedro continuarà col·laborant amb nosaltres i treballant com fins ara amb tots nosaltres, amb el PSC i amb el partit. Bé, com ja hem dit fa un moment, les eleccions municipals seran el març de l'any que ve, però tenim raons fundamentades per pensar que aquest any, sobre l'octubre o novembre, poden haver-hi noves eleccions a la Generalitat. Esto es un tema preocupante, el tema del proceso. Aquí la entrada de nuestro compañero Pedro Sánchez en el gobierno de España ha vuelto a crear los puentes que se habían roto entre la Generalitat y el gobierno central. No porque haya entrado Pedro Sánchez, sino por el espíritu de diálogo que se ha establecido. Esto es bueno y no pensemos que la solución será ni rápida ni a corto plazo, porque sobre todo hay muchas fuerzas de la derecha que están trabajando para evitarlo, tanto la derecha española, PDP, Ciudadanos, como la derecha catalana en el PDeCAT. Hay muchos intereses en evitar el diálogo y en crear problemas. Por nuestra parte, por la parte de los socialistas, pensamos que no viene de soluciones unilaterales o impuestas judicialmente la solución, sino solamente viene del diálogo y del acuerdo entre todos. Y eso es por lo que estamos trabajando nosotros. Bé, per acabar, solament desitjar-vos unes bones festes, gaudir-les i disfruteu d'aquest entorn tan maco que tenim aquí a la Palma i que realment és un lloc per viure molt bé i per disfrutar-lo. Hola a tots, jo sóc en Jordi Bellini, d'Esquerra Republicana, aquí a la Palma. Bé, m'agradaria utilitzar o començar aquest missatge per comentar-vos que aquest és l'últim missatge d'estiu d'aquesta legislatura, ja que el mes de maig del 2019, és a dir, d'aquí menys de 10 mesos, seran les eleccions municipals aquí a la Palma i a tota Espanya, de fet. Així que, bé, res, avisar-vos perquè estigueu informats i que us aneu informant més sobre les propostes que hi ha per a aquestes eleccions. Per part d'Esquerra Republicana volem fer una sèrie d'actes, o seguir amb la sèrie d'actes que estàvem fent, que ens vam disposar a fer, i bé, que es van paralitzar pels fets d'octubre i setembre de l'any passat. Així que, bé, que sapigueu que seguirem fent actes i seguirem informant-vos sobre les nostres propostes i per què creiem que són les millors per a aquest poble. M'agradaria utilitzar aquest canal per explicar-vos tots els temes d'interès local i tots els temes d'interès nacional, però m'allargaria massa. Així que us explicaré el que jo considero que és el tema més important a nivell local i a nivell nacional. Començant pel local, abans de començar l'estiu, a l'últim ple, es va votar una proposta per enviar al BBVA en relació a la sentència de Canoller. Tot i que Esquerra Republicana té un model de poble,
vam considerar que aquesta proposta era el menor dels mals, per una sèrie de raons. Primera, perquè hi havia una part dins de la proposta, una part dels habitatges es destinaven a habitatges socials i creiem que això doncs, és una gran ajuda pels joves i per la gent gran que té més dificultats. I hi ha una altra part de la proposta que contemplava espais públics per l'Ajuntament, cosa que ara mateix l'Ajuntament està mancat. Per tant, considerem que és una bona cosa dins de, ja diem, de la proposta que no és, diem, del tot favorable a Esquerra Republicana. Per aquesta sèrie de motius vam decidir votar a favor per això i perquè també potser si no votàvem a favor i no arribàvem a aquest acord, el que hagués acabat passant al final hagués sigut una cosa doncs, que haguéssim estat 10.000 vegades, des del nostre punt de vista, pitjor. Bé, un petit incís abans que tanqui aquest tema. Ens hagués agradat des d'Esquerra Republicana que el poble fos preguntat i consultat sobre aquesta qüestió. Per tant, doncs, res, simplement comentar això i passem al tema nacional, que bé, poc tinc a dir, ja que és un tema molt més mediàtic. I bé, simplement comentar-vos que des d'Esquerra Republicana i segur que des de totes les forces independentistes a nivell nacional estem treballant perquè la independència es faci el més aviat possible i es faci amb una majoria el més gran possible. Bé, doncs per la meva part, poca cosa més. Reiterar el fet de que a partir del setembre-octubre començarem a fer algun acte, que, bé, que esteu tots convidats perquè us puguem explicar i tinguem l'oportunitat d'explicar-vos què estem fent pel poble des d'Esquerra Republicana, per què creiem que estem fent les coses bé i per què creiem que les podrem continuar a fer bé sempre i quan els palmarencs confiïn en nosaltres. I bé, per acabar, us desitjo un molt bon estiu, molt bones vacances i que tingueu una gran festa major. Hola a tots els palmarencs i palmarenques. Us vull explicar que aquest és un espai on tenim els regidors per poder explicar-vos coses. No? Aquest espai el tenim a la Festa Major. Durant l'any doncs, el govern actual no ens convida a fer-ho. Llavors us voldria explicar coses que han passat durant aquest any. Primer, per posar-nos en situació, voldria explicar que l'Ajuntament es basa pel seu funcionament en molts aspectes i en aspectes on podem incidir els regidors des de l'Ajuntament, no? I on es vota en el ple serien els pressupostos i les ordenances fiscals. Explicar-vos que les ordenances fiscals doncs, són els que regulen els ingressos, la gran majoria d'ingressos que té l'Ajuntament, que són els impostos, l'impost de vehicle, l'impost d'ocupació de via pública, entre d'altres. No? I aquests impostos doncs, van a l'apartat d'ingressos del nostre pressupost. No? I llavors explicar-vos que aquest any, per l'any 2018, es van aprovar unes ordenances que nosaltres doncs, no hi vam estar d'acord perquè es votaven en bloc, però nosaltres vam fer les nostres propostes a diferents ordenances per poder millorar pues, la situació de les famílies. No? I una d'aquests va ser reduir l'impost de l'IBI, no? Que estava al 0,82, al 0,80. La nostra proposta va ser al 0,78, però el govern doncs, va fer la decisió de posar-ho al 0,80. En l'apartat del pressupost també hem fet propostes, no? Aquest 2018. Les nostres propostes van ser doncs, poder reduir, bonificar l'IBI a les persones menors de 30 anys que es compressin una vivenda a la Palma durant els següents dos anys, bonificar les persones emprenedores que fan, bueno, que creen una empresa a la Palma i aquestes persones puguin contractar una altra persona amb una bonificació de 1.000 euros o la part proporcional, no, de la jornada laboral. I a nivell d'inversions, fer el canvi de llambordes del carrer Cadí pels problemes de lliscaments, fer diferents projectes, un projecte al carrer Pirineu, entre el carrer Cadí i Alberes, d'urbanització de les voreres i dels subministraments,
i un altre projecte de peatonalització del carrer Santa Maria. Aquestes van ser les propostes que van ser aprovades en el pressupost, però encara no hi ha cap acció per fer conèixer-les als ciutadans, no? I no sabem si finalment es realitzaran, no? Després van haver-hi altres propostes que no van ser aprovades, no? Com la subvenció per a l'entitat de l'AMPA a l'Escola del Soler, que vam demanar una major dotació, ja que forma part de l'educació dels nostres fills. També es va demanar fer l'arranjament del un projecte d'accessibilitat a les voreres del carrer Doctor Fleming i Can Pungem, que tampoc va estar incorporada. També una de les altres propostes que vam fer va ser de fer vals canviables per menjar fresc a les famílies amb dificultats econòmiques. I res, només dir-vos que des del nostre grup municipal, jo com a portaveu i tots els regidors del Partit Demòcrata estem a la vostra disposició i que estem treballant i treballarem per la Palma, sent una mirada al món, oberta al món real, fent una bona gestió i dialogant amb les persones. I res, per últim, desitjar-vos una molt bona festa major, que ens puguem veure en els actes i que gaudiu tots a la festa. Bona festa major i bon estiu a tots. Hola a tothom, veïnes, veïns de la Palma. El passat dissabte 21 de juliol, la Palma va celebrar el 20è aniversari de la seva independència, la segona de la seva història, i esperem que ara sí sigui la definitiva. Devia ser un estiu calorós com el d'aquest any. Tothom devia estar enfeinat, engalanant els carrers, endreçant les cases, preparant una festa major que tenia que ser molt diferent a totes les altres, perquè seria la primera festa major de la Palma com poble independent. Un poble que havia lluitat durament i incansablement durant molt de temps per obtenir aquest reconeixement, perquè les nostres tradicions, els nostres costums i sobretot el nostre sentiment de poble i el nostre tarannà eren molt lluny i molt diferents als del poble al que pertanyíem administrativament. Era, doncs, la celebració de la primera festa major de la Palma independent. 20 anys després i en conjunt, la Palma ha millorat, ha avançat. Els diferents governs que han passat per aquest consistori hi han posat el seu granet de sorra per fer que la Palma, a dia d'avui, sigui un poble més endreçat, més avançat, més modern i amb més serveis, és a dir, millor. Els diferents governs han i hem fet la nostra aportació, cadascú amb una sensibilitat diferent, amb propostes, projectes i fins i tot amb models de poble ben diferents, però sempre amb un únic objectiu, que la gent de la Palma sigui feliç amb el que som, amb el que tenim, amb el que fem i també amb el que celebrem. Però encara ens queda un llarg camí per recórrer i moltes coses per fer, i els futurs governants també hauran de treballar per seguir fent créixer la Palma, fent-la millor, més habitable, més cohesionada. En tots aquests anys, el que no ha canviat gens és les ganes de fer coses. No ha canviat la implicació de la gent, la col·laboració en les entitats, en les comissions, i a títol individual la participació de tantes i tantes persones que, a canvi de les seves hores de temps lliure i de les seves hores a vegades de feina, han treballat per aconseguir que ara aquesta festa major sigui més participativa i més gran que hagi sigut mai, i sempre amb un profund sentiment de pertinença i d'orgull de ser de la Palma. Hem mantingut en tots aquests anys, i gràcies a tots, la capacitat de crear espais i moments imprescindibles per a la connexió d'un poble, i fan que en la festa major, que sempre és un dels moments més àlgids d'una comunitat, d'una societat, d'un poble, creï aquella espècie de catarsi col·lectiva després de tot un any de dur treball i de llarga espera. Permeteu-me que amb aquesta reflexió faci esment a tota aquella gent anònima però imprescindible
ja no només des del 98 cap aquí, sinó més enllà en el temps, que ha treballat desinteressadament i incansablement per la Palma i ha fet que la nostra història sigui plena de grans fites assolides. El nostre reconeixement a tots els membres que han format part de les entitats, de les comissions de carrers, els càrrecs electes, persones que a títol individual i durant aquests 20 anys i més han fet que la Palma ara sigui el que és, un poble amb un tarannà obert, participatiu i festiu. La història està feta de grans esdeveniments, grans accions, grans fites, però també està feta de petits èxits, de petits avenços, personals o col·lectius, de persones que amb aportacions, potser menys visibles però no menys importants, han fet avançar la Palma. Avui, deixeu-me que faci aquest sentit homenatge a totes les persones que en la història de la Palma han dedicat una part, per petita o gran que sigui, a fer gran la Palma. Han ajudat a fer que la Palma, avui i aquí, sigui el que és. Bona festa major a tothom!